Aquest Nadal, a Betlem, s'ha muntat una gran festa. Els Reis Mags regalen solidaritat, cultura i molts somriures al ritme de jazz. Viu el millor dels teus Nadals ajudant i compartint. Com? Des de la nostra pàgina web xarxanet.org. Si aquest any vols ser tan xulo com els Reis Mags, uneix-te a la nostra banda i desitja un molt bon Nadal a tothom qui coneguis. Vinga, no tinguis por. Uneix-te a xarxanet.org.